Tenim el Bruno, que ens vol parlar d'aquesta... De fet, nosaltres el divendres ja parlàvem d'aquesta iniciativa que, en relació amb la jornada electoral d'ahir, va servir per fer una mena de prova pilot de vot electrònic. Gairebé 2.000 persones, 2.000 catalans, van participar en aquest primer experiment d'uns comicis telemàtics que ha encapçalat l'empresa Bogdoni. I volíem saber que ens expliquessis una mica com ha anat, què tal l'experiència, perquè també ho comentàvem la setmana passada, divendres concretament, que hi ha alguns països que ho estan ja implementant amb absoluta normalitat, sense sortir de casa, sense patir, sense EPIs, sense passar fred, totes les persones que els hi va tocar estar en una mesa electoral, que van ser moltes hores i molt dur. Com va anar? Doncs mira, sincerament, va anar molt bé, vaig estar fent tot el seguiment des del moment que ho van activar-ho. Puc dir que va ser una festa de la transparència, és un sistema supertransparent. Els haig de felicitar perquè, a més, és producte d'aquí, és un producte de la casa. Varen tenir detalls de molta qualitat, varen permetre que existissin el que són els interventors digitals. Quan dius producte de la casa vols dir de Catalunya? Producte de la casa, producte català. Ah, val. Sí, la gran majoria és d'aquí, és producte català. No, ara no sabia si també estava implicada TV3. No, la casa és d'aquí, és de Catalunya. Realment, doncs, ja t'ho dic, va ser un exemple de transparència, va ser un exemple de que realment la tecnologia existeix i que si hi ha voluntat es pot fer. Un altre tema són el tema de les lleis que no te deixin. També es varen detectar algunes vulnerabilitats, les coses com siguin. Per exemple? Mira, per exemple... Perquè això és un tema molt important, és a dir, que quan hi ha tota la qüestió del vot electrònic, el primer que preguntes és això segur, això, les nostres dades com queden, la privacitat... Sí, justament amb el tema de privacitat, el sistema que han treballat amb alta tecnologia, han treballat amb lo darrer, que és sobretot perquè el vot sigui totalment anònim i que no se sàpiga el que has fet o no has fet. Amb això et puc dir que ha sigut un èxit. Sí que hi ha hagut algun punt de vulnerabilitat, hi ha vulnerabilitats en el sistema. Tot que ha sigut una prova s'ha fet a través de l'IDCAT, el certificat digital de l'IDCAT. Això el problema que té és que no té presencialitat, o sigui, no saps qui hi ha darrere d'aquest certificat digital. I per això jo vull aprofitar aquest trosset que tinc de secció de ciberseguretat per a la gent fer-los veure l'important que és aquests certificats digitals que tenim. El certificat digital, el que tu signes, es dona com a bo, té validesa legal. I no estem fent servir els certificats digitals, no els estem portant bé. Tothom s'agafa, se l'instal·la a l'ordinador, va signant les coses, se'n van, deixen l'ordinador connectat. Per tant, si jo ahir tingués el control d'algun ordinador, amb un certificat IDCAT instal·lat, jo ahir podia estar emitint vots amb les fruites aquestes. Aquesta és la primera. L'altra també, que hi ha molts de treballadors que tenen l'IDCAT amb una tarja i la gent, quan plega de treballar, doncs deixa la tarja col·locada en el lloc de treball i això no s'ha de fer per lo mateix, perquè si s'entra dintre i es agafa la tarja, doncs pots fer-ho servir. Els certificats digitals és un tema molt important, perquè, com et dic, tenen validesa legal i tu pots crear un document amb tota la seva legalitat. Recordo un cas, una pericial que vaig tenir, una persona que havia mort, que teòricament havia signat digitalment uns documents i, efectivament, la validesa era correcta. Però, esclar, com podem demostrar quan ho vam fer i quan no vam fer-ho? I vam tenir la sort de que, quan van crear el fitxer PDF, la versió del programa que feia servir, que creava aquest PDF, era una versió que va sortir 2 mesos després de la mort de la persona. I fent l'anàlisi de les metadades vam poder agafar i dir, uiti, això que està fent és legal, però això que està fent vostè és mentida. D'aquí la importància de teniu que vigilar moltíssim amb els certificats digitals. Sobretot, errors que cometeu, de portar-los a tots els dispositius. El poso al telèfon, el poso a l'ordinador, el poso a l'altre ordinador i quan acaba l'ordinador la seva vida o se m'ha espatllat, el disco que no va bé, vinga, el llences, però què fas? És com si llencessis una còpia del teu DNI. No veus que tu poden agafar-t'ho i fer-ho? El tema del certificat digital és una cosa que l'hem de tenir molt en compte. És com el nostre DNI. I mai de la vida tenir aquest paper amb el PIN que et donen, sobretot quan te donen el DNI electrònic té un certificat digital. Doncs, quan te donen aquest paper, que et dona aquest còdig,
mai de la vida me'ls porteu junts o me'ls guardeu junts o no me'ls guardeu a la tauleta de la nit, de nit, o sobretot no me'ls guardeu en el primer claix de qualsevol lloc de treball de l'empresa, perquè és el primer que vas a mirar, no? I esclar, i a la que li enganxis això, ja hi ets, ja pots fer l'exportació, ja te l'emportes i tot el que signi has begut oli. I autònoms, amb la que està caient ara mateix, que us estan caient bufetades per tots cantos i, a més, tots esteu obligats a tenir certificats digitals, vigileu qui controla el vostre certificat digital, perquè us faran fer, us faran dir coses legalment vàlides que potser no ha sigut tu. Mare meva, Déu-n'hi-do. No estàvem exposats ja amb tantes contrasenyes que moltes vegades ens han pogut hackejar d'alguna manera o s'han pogut fer públiques, que ara ens faltava el certificat digital i el tema electoral. Jo, Helena, sempre, a vegades m'atabalo, els consells són molt importants. No, sí. Però m'atabalo perquè dic, ostres, el meu fill o els nens ja pugen, agafen el mòbil, agafen qualsevol cosa i el fan anar molt millor que nosaltres, no? Però si jo m'atabalo, penso, la gent més gran, els avis, quan el Bruno els va fent totes aquestes recomanacions, si jo m'atabalo en algun moment, penso, els avis, pobrets, es veuen superats, sembla que parlis en xinès. Sí, però justament per això, quan faig xerrades de conscienciació amb adolescents, o motivar-los sobretot per fer-los veure aquestes grans oportunitats de feina, aquestes grans oportunitats de negoci que ens està portant les noves tecnologies, i sobretot quan faig jornades, conferències, jornades de hackers, que aquí tothom molt hacker, però jo els agafo i els dic, m'assembla molt bé, sabràs molt de hackejar sistemes, però tu ja protegeixes els teus? Ja protegeixes a la teva germana, el teu pare, el teu avi? Estem en un moment en què la mainada saben més d'un tema que els adolescents. Per tant, la mainada, ho sento molt, ha d'agafar la responsabilitat de protegir els grans. Per això sempre que us parlo us dic, protegiu els vostres menors, però també els vostres pares. Perquè ells també porten aquest dispositiu que, pobrets, no controlen. Casos de sextorsió, us ho he explicat sempre, els targets dels sextorsionadors són, 1, gent gran, per què? Perquè no controlen, i 2, mainada jove, per què? Perquè també no controlen. Doncs d'aquí, justament, els hi hem d'ensenyar totes aquestes opcions, totes aquestes tecnologies, per poder-nos defensar. I està molt bé agafar l'adolescent aquest de casa, que tot el dia està tancat, de dir-li, tu, nen, vine cap aquí, agafa responsabilitat i ajuda'ns. Per què? Perquè no controlo. I necessito que ens protegeixis. Que ens protegeixis la casa, ens protegeixis el router, ens protegeixis a la teva germana i el teu avi. I aquests nanos troben una oportunitat de feina, de dir, veuen com s'administra una xarxa, veuen com se protegeix, i tu, les feines del futur són les que són. Escolta, entenc clar que fins que no es tanquen els col·legis electorals, també aquestes votacions electròniques no es donen a conèixer els resultats. Sí. Perquè, si no, clar, no podria ser. És a dir, que tu anessis veient com va votant la gent i el que va votant. Això és impossible. Per tant, es tanquen els col·legis. I en quant de temps es va donar a conèixer el resultat i què va passar? Justament eren les incògnites que hi havia, que deien, i a més ho posaven a la pàgina web seva, deien, a partir de les 8, quan tanquin, una mica després, diu, posarem els resultats. I efectivament, a les 8:15, 8:17, corria per allà, que ja automàticament ja tenies tots els resultats, els tenies allà a sobre, reflexats, etc. O sigui, també és de les grans coses que ens aporta la tecnologia, aquest recompte quasi instantani, tot i que estem parlant d'un tall petitet de persones. Es va correspondre el resultat amb el que va donar també a les eleccions? No, per res. No. Per què? És a dir, sabeu qui va votar dels diferents punts del territori? Sabem qui va votar dels diferents punts del territori. No se sap, això no es va expressar, no hi havia la votació del lloc. Justament una de les coses bones que té és aquest anonimat de dir, saps què és la persona, però aquesta dada no te la guarda. Però el que sí que va ser divertit és que els resultats no varen quadrar amb els resultats que sortien de veritat. Quins resultats van ser? Els has portat? Sí, els tenim per aquí de dir, no, aviam, a socialistes només els hi donaven dos vots, si no recordo, dos... Com vot? Què dius, dos vots? Dos escons? Dos escons els hi donaven. Doncs no. Junts per Catalunya crec que en treia 60 i pico. Realment les dades no van correspondre. Per exemple, Vox no entrevia cap ni un, Comuns entrevien 5, la CUP entrevia 15... Quanta gent va votar? Això ho sabeu? Sí, mira, van haver-hi exactament 1.956 vots.
que realment vots que van comptar van ser 1.921, van haver-hi 35 blancs, i el que em va encantar és que hi havia vots nuls. Vale? Per què? Acceptaven vots nuls. Què és un vot nul electrònic? És a dir, què ha de passar perquè sigui un vot nul? Tatxa la papereta. Efectivament, el vot nul és aquell que te posa el xoriço aquell a dintre, o el que te fa una tatxada, o el que te posa alguna cosa. Doncs aquests van ser molt catxondos perquè tenies l'opció de fer el vot nul, que era l'icono de la caca del WhatsApp, saps? Doncs era voler dir, guaita, que no. És una mena de protesta, de dir, jo també vull expressar de que, guaita, n'estic fart, de que jo no vull, doncs pum, fora, no? I el vot en blanc, l'icono, era un rotllo de paper de vàter, val? Eren força significatius i, bueno, macos. I van tenir 35 blancs i 20 nuls. Molt bé. Escolta, ens volies parlar també d'aquest parell de sabotatges que hi ha hagut en les últimes hores. Què ha passat aquí? Sí, perquè vegis, quan es porta tot electrònicament, etc., també... Això ha sigut a dos centres emissors de Rocacorba, a Girona, i de Cubells, a Lleida. Sí, efectivament, ahir varen patir doncs, un sabotatge, de dir, fixa't bé que a vegades les vulnerabilitats del sistema no només són les telemàtiques, sinó que a vegades doncs, te venen aquí, te cremen el repetidor i te cau tota la senyal de cop, no? Per tant, els sistemes que es preparen tenen que ser sistemes amb redundància, de manera que si cau un nodo, doncs automàticament se te pugui engegar un altre, etc. Doncs simplement és perquè vegis que dintre de la seguretat també hi ha una part important que és la seguretat física. D'aquí que us demano que les targes de l'IDCAT, sisplau, porteu-les a sobre, no me les deixeu tirades per allà perquè es poden fer moltes desgràcies. Moltes gràcies per tots els consells. Gràcies, Bruno Pérez. Fins la setmana que ve.